De què fa olor Barcelona? És la pregunta que es van fer els propietaris de Gaudí Experiència i el resultat és aquest. De moment no es pot olorar a través de la pantalla, però aquesta fragància porta l'essència d'una ciutat marítima, cosmopolita, que està en contacte amb la natura i amb una gran varietat cultural. El que volíem és que tingués una mica de gràcia i que fos nostra i que fos com més personalitzada, no? I per això vam buscar unes olors doncs així més com de Barcelona, que li diem, que és difícil definir més amb una olor, però sí que bueno, buscàvem allò, doncs, una cosa mediterrània, cítrics, etc etc. Un perfum que també es percep en aquest espai, ja que ha passat a ser l'olor corporativa de l'establiment i s'ha convertit en part de la marca. Fins ara les empreses s'han identificat molt amb el que és un logotip, que és una imatge de marca a nivell gràfic, i ara estan veient que hi ha un sentit que és molt més potent, que és l'olfacte, com que és un sentit que va directament relacionat a les emocions, som molt més capaços de recordar. I llavors s'està posant molt de moda el tema de que no deixar a l'atzar el sentit aquest de l'olfacte per identificar-te, no? Per això els laboratoris Ravetllat creen fragàncies corporatives i transformen els valors empresarials en aromes. En funció de tota la informació que ens pot aportar el client, intentem donar valors en els ingredients perquè aconseguim una fragància que pugui reforçar aquests valors. Un exemple bastant clar, no?, que és la fusta, que tots la tenim molt al cap. Et transmet normalment valors clàssics, perquè és una nota molt coneguda de fa molts anys, et transmet també valors de noblesa, de luxe, de confort. Hi ha empreses que demanen aromes imaginàries, però n'hi ha d'altres que volen intensificar les olors que ja tenen, com una pastisseria que perfuma l'espai amb olor a xocolata. La combinació d'essències és infinita i se'n poden fer milers de formulacions, cadascuna personalitzada. Una estratègia empresarial que pretén fidelitzar clients a través de l'olfacte.